Jo crec que el que us vaig a contar és prou fàcil, Edu, bueno, ho entendré perfectament perquè no he entrat a les matemàtiques, ja, perquè ja imaginava que no seria fàcil entrar ahí. Aleshores he entrat més en què vegueu quines són, quin és el llenguatge, el llenguatge que utilitzem per a fer coses després. El que fem està al final i passarem un poc per damunt en això, però sobretot el llenguatge que gastem. Eh, bé, com diu Amèlia, jo estava primer en l'àrea de geometria, i el que faig és geometria aplicada. I ara estic en l'àrea de matemàtica aplicada on també entra la geometria aplicada. I a, de, a més estic estudiant en, en atre, altres coses dins del camp de, de matemàtica aplicada però m'ha resultat prou més difícil d'explicar així d'una manera divulgativa que això. Així que comencem. Si vos pareix, vos parlaré dels automòbils, dels edificis, de la tipografia, que el que són són les aplicacions que tenen les corbes i superfícies de Bessier, que és un de lo que versa la recerca que jo faig, que està dins del camp que s'anomena CACT. CACT que és Computer Aided Geometric Design, és a dir, disseny geomètric assistit per ordinador. això és l'eina que s'utilitza per a fer el disseny per ordinador. I és una cosa moderna, clar. Abre l'objectiu dins del disseny és construir corbes i superfícies d'una manera que siga fàcil i que sigui fàcil exacta. Per al disseny en general, abans d'entrar a les corbes de Bessier i aquestes coses més modernes, s'utilitzaven pues, eines d'aquesta manera, per a fer corbes que no foren regulars, s'utilitzaven, s'es feien corbes esplany, això és cert, eh? no és... Utilitzant pesos, molls, ressorts, altres instruments com estos per a fer plànols, per exemple, per a dibuixar un vaixell d'aquesta manera, no? Pues, anem a les matemàtiques. La primera, el primer intent que en permetera fer això d'una manera fàcil serien els polinomis. I els polinomis, pues, ja sabeu, tenen aquesta forma, una sèrie de coeficients i una sèrie de potències. En la base usual, ahir, u, t, t al quadrat, així. no? Què passa? Quin problema tenen els polinomis que són la funció més fàcil que em permetria dibuixar les formes? El problema que tenen doncs, és que no tinc una relació directa entre els numerets que van en la variable, els coeficients del polinomi, no tinc una relació directa en la forma que vaig a obtindre. Ahí tenim un exemple d'alguns polinomis dibuixats que veu que són pareguts, tenen els mateixos graus, canvia el millor un signe i les formes, jo no sé quin és quin. Bé, per a dissarg de tindre aquest problema el que podem fer és interpolació. Interpolació és donar un conjunt de punts, construir una funció, que pot ser polinòmica, que passi per aquests punts. Això és interpolació. Què passa en la interpolació? N'hi ha molts mètodes d'interpolació que s'utilitzen de fet, però el problema que podríem tindre en la interpolació és que a mesura que afegis punts augmenta el grau del polinomi. És més complexa la funció en la que s'ha de treballar. Bé les corbes de Bessier no fan interpolació, sinó que fan aproximació. No passen per tots els punts que el dissenyador donaria. Alguns no són punts per a passar per ells, sinó que són punts que atrauen la corba, com ara després més o menys veurem. Bé, i és molt divertit que les corbes de Bessier no apareixen en la universitat. Les van descobrir simultàniament, paral·lelament, independentment, dos matemàtics, dos matemàtics que no treballaven a la universitat, on dic, treballava un d'ells, Castelljó, treballava a, a Citroën i l'altre, Bessier, treballava a Renault. Els dos ho van descobrir al mateix temps i sense comunicació entre ells. En 1960 és quan sorgís tot això, és prou modern. Eh, les corbes, com veu, es diuen corbes de Bessier, D això depèn de la política de privacitat que tenia l'empresa, que va ser li ho van deixar pública i va ser el que va donar el nom a les corbes. I això és el que anem a veure un poc en la, en la xerrada. Anem a veure en què consistís el llenguatge, que són les corbes i les superfícies de Bessier. Després, quan es veu més o menys com funcionen, com són les corbes i les superfícies, podreu imaginar-vos com en aquest llenguatge es traten a tres problemes tres problemes que alguns d'ells els ha comentat Vicent primer. Això són els contes que se fe a Castelljó, per arribar a la seva definició, que la seva definició és un algoritme. És un algoritme, es anomena l'algoritme de Castelljó, i que està basat en el concepte de la interpolació lineal. La interpolació lineal, vosaltres sabeu que és donar els dos punts, construir el segment que va d'un punt a l'altre, això és el segment que interpola aquests dos punts. No? De manera que este, si sistema en T0 estigui en P0, si estigui en T1, en temps 1 estigui en P1. Eh? És a dir, de passe de P0 a P1. En T0 estic així i allà. Val. El que fa Castelljó és utilitzar aquest concepte recursivament. Ara vos ho expliqué durant un ratet d'un poquet per a que ho vegeu que és molt fàcil. És un algoritme. Té varios passos. El primer pas és els punts de control. Tinc un conjunt de punts de control. En este dibuix quatre punts de control. I el primer que faig és interpolar aquests quatre punts. Això són els segments. Això és el primer pas de Castelljó. Quin seria el segon pas? Veu que així tinc un extrem en aquest segment i així tinc un extrem del segment en l'altre,?. No? pues la corba está así, que es va, seria la que aniria construint aquest punt, que és la interpolació lineal d'aixòs dos. ¿Vale? Imagineu-vos que això ho vaig manejant per aquest segment i este va corrent per aquest altre segment. Aquest ¿Vale? dibuix, així no, com està ara parat, seria per para el valor del paràmetre un terç. La distància relativa dins d'aquest de segment és un terç, en partit en tres, un terç així, un terç així d'aquest segment i ahir tinc aquest puntet. ¿Vale? Aniria construint aquesta. El mateix en aquests tres. Bé, si després faig interpolació lineal dels punts que estan en aquestes dues corbes intermitges que hem vist del pas anterior, si faig ara interpolació lineal, veu el segment ahí, interpole aquestes dues, estaria construint aquesta corba. I aquesta corba ja és una corba de Bessel. Després veurem coses sobre ella. Aleshores, espereu, veiem un dibuixet més. El que vos dir, un valor del paràmetre fixe per a que entengueu com es construís la corba. Per exemple, així, també pareix que siga la tercera part no? d'aquest primer segment, així. Construïm alfa d'un terç, la imatge d'un terç. Doncs pues, així tenim un terç, un terç i un terç. Un isc, i això és que he assenyalat. Veieu que fica ahí super 1? Això és el pas 1. Val, tinc ara, primer tenia tres segments, ara en tinc dos. En aixòs dos segments, considera una altra vegada un terç i un terç, el segment que unís ahir. Eh? Tenim un únic segment, este últim segment considera si sí, la distància relativa un terç i este punt rosa és alfa d'un terç. Vale? Això, fent això recursivament per a tots els valors del paràmetre és com es construís la corba de BC. Deu? És una cosa, una cosa pareguda al que es fa en aquesta manualitat, no sé si es veu molt ahir, que és en això d'anar enganxant fils va sorgint una corba i pues, això seria la corba de ser associada a aixòs punts, que s'anomenen punts de control. Anem a veure si un poquet en un programeta per a que quedi això clar. El que vos dia, veu? Així tenim el valor del paràmetre i així els passos de l'algoritme. Primer pas, considerem un valor del paràmetre, per exemple, a la meitat, un mig. Val? Tindríem este punt, este punt, i este punt, i sos tres, els uniríem, els uniríem en aquests dos segments i considerem altra vegada un mig i un mig. Tercer pas, un últim segment d'ací i considera així -sí la meitat. Este punt d'ací és la imatge d'un mig, alfa d'un mig. Val? I això es pot manejar per a que vegeu com es va construint. Així és com funciona l'algoritme de val per a construir les corbes. Molt bé, doncs Així, de la manera, construïa Castelló en Citroën, podia fer aquestes formes. I si dissenyades així allà. I passem a veure ara la definició de Bessier. Com veureu, doncs no té res a veure en tota la història que es hi va muntar Castelló, perquè no n'hi havia entre ells tampoc relació. La, el que va pensar Bessier va ser una cosa algebraica, va pensar la base dels polinomis no me val, doncs pues a veure si ne faig una altra en la que els números que van en, en la base sí que m'indiquen alguna cosa. Això, pues com que esta no tenia i handicap, el que va fer és utilitzar una altra, una base que ja estava descoberta, que ja s'utilitzava en matemàtiques, es diu la base de Bernstein. I que mireu com són els polinomis de Bernstein perquè en seguida vos quedareu en com són. Mireu, agafeu un 1, U, no? u elevada a 3. I C1 el puc escriure com T més U menys C. Això és 1. Això elevada a 3 ho desenvolupem i què ens dona? Ens dona T elevat, primer elevada al cub, 3 per este al quadrat i este elevat a 1. Ja sabeu, no? la formuleta que vol saber o no, però sabeu que és una cosa així, no? Pues, polinomis que estan així sumats, este, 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 són els quatre polinomis que formen la base de Bernstein per a aquest grau que estem veient ara, que és 3. Els polinomis de la base de Bernstein. I com la definia la, la corba de Bessier? La definia multiplicant els punts, aquests punts inicials, que s'anomenen punts de control, els punts de control multiplicats per aquests polinomis que hem vist. I quin és el resultat? Exactament el mateix. Ahí teniu la formuleta dels polinomis de Bernstein, el binomi de Newton, tal, el que obtenia és exactament el mateix que, que obteníem en Castelljó. Ara després veurem un exemple. Mirem la gràfica de, dels polinomis de la base usual, veu que els polinomis de la base usual tots tenen així el màxim. En canvi, l, els polinomis de Bernstein tenen el màxim, este primer d'ací, este que senyale ara, és el primer. És el que s'anomena B0, el primer de la base, el polinomi B0. Este d'ací és es B1 i té el valor màxim per al valor del paràmetre 1 partit per 4, perquè estigui en base 4. Este d'ací és el segon polinomi de la base Bernstein i té el seu màxim en 2 partit per 4, en un mig. Així no, este en 3 quarts i este el té al final. Val? Tenen els màxims repartits, el el pes. Això és el que fa que després, quan multiplique cada polinomi per el punt de control, el punt afecta en aquest entorn. Val? Que prengui importància el punt de control per a un determinat valor del paràmetre. Cada un mana en un tros. Cada punt de control mana en un tros de la corba. Val? Això és el que fa que els punts de control efectivament actuen com si foren imants de la corba. De manera que el dissenyador no necessita saber res de tot això. Sabrà unes propietats que ara després es comentarem i sap que si es tira d'ací, la corba se'n va cap allà. Si es tira d'allà, la corba se'n va cap allà. Així tenim un exemple, doncs, uns quants punts de control, d'aquesta manera. Eh? Eh, el que s'ha de fer és multiplicar el punt pel polinomi, el punt pel polinomi, i si no, i que obting? Pues obting una corba. Veu? La primera component, la segona. Això és una parametrisació de la corba. Ja ho veureu vosaltres també. I el que vos comentava. Primera cosa, el, la corba sempre comença en el punt inicial i acaba en el del final. Per això es passa. Per la resta no passa, només la trauen. Vale? Això. So. Veus? Pues, Renault feia estos dissenys ja utilitzant aquestes tècniques. Així vos he ficat un dibuixet de les generalitzacions de les corbes de Bessier. En els programes que utilitzen els dissenyadors estan programades les corbes de Bessier, estan programades les de Bessier i les seues generalitzacions. Només en que agarreu el paint ja ho fa això. Aquí teniu un exemple. Ahir puc indicar el grau de la corba i vaig afegint punts de control així està pintant algunes corbes de Besser i altres són B-splines o NURBS, que són generalitzacions de les corbes. Molt Comentar-vos que ha que això que en el pla, els dibuixets que hem vist de les corbes de Bessir això les han fetes totes en el pla, però que en l'espai tenim el mateix. I veiem un poquet les propietats, les propietats de, de les corbes la primera, la que us acaba de comentar, la interpolació als extrems, la imatge de 0 i la imatge de 1 són el punt inicial i el punt final, i això es van controlats. Són corbes polinòmiques. Totes les corbes polinòmiques són corbes de Bessier. Totes les corbes de Bessier són polinòmiques. Són polinòmics, simplement. L'únic que canvia és la manera d'escriure'ls. Invariança Marian aquesta propietat és important per a les corbes en l'àmbit en què s'utilitzen. La invariant fi, Consisteix en el següent, tu tens una corba situada ací i resulta que el teu disseny no la vols ací sinó que la vols allà. Aleshores, en un ordinador, que és on se manegen aquestes corbes, tu tindries que aplicar-li la traslació, la rotació, el que sigui, a cada un dels punts i té un cost computacional, passar-la d'ací allà. Doncs és suficient aplicar la transformació als punts de control per a que la corba tu la pugues reconstruir allà. Tu fas el disseny independentment del lloc invariants fi. I després l'envolcai embol, embol, convex, això el que vol dir és que la corba sempre queda dins de l'embolcai convex. Això és interessant per a que no hi hagi interseccions entre les corbes que es van dissenyant, només en mirar que no s'intersecten els polígons que les contenen. Més propietats. El control pseudolocal. Eh, a veure, el control pseudolocal, propietats de la derivada i subdivisió. El control pseudolocal és la, la més important, bueno, no sé, la que ja vos he comentat, que els punts actuen com a atractors de la corba. Ui, se mos acabarà? Veure, control pseudolocal. Eh, se modifica tota la corba si canvies un punt de control, eh? Mireu que tota queda, canvia tota per a que no canvi tota se tenen que utilitzar generalitzacions com les vies o, o les nurbs. Utilitzar alguns truquets, algunes modificacions d'aquestes corbes perquè no se canvi tota, si ja n'hi ha una part que està correctament. Eh, però la màxima modificació se fa en la direcció del punt que has canviat. Després, la derivada d'una corba de Bessier. Vosaltres sabeu, les derivades indiquen la variació. Això està per tots els puestos. Necessitem les derivades per a, per a tot, Quin avantatge tenen les derivades de la corba de Bessier? És clar, són corbes polinòmiques, perquè les inicials són polinomis. Pues les derivades també seran polinomis, seran polinomis d'un grau, un menys. Val? Pues la derivada no és necessari calcular-la, simplement és, és una corba de Bessier que els seus punts de control són aquestes restes. El primer punt de control de la derivada seria esta menys este, el segon este menys este, i el tercer este menys este. Esses tres restes me donarien els punts de control de la derivada. Per tant, per a calcular derivades és fàcil, I això és ventatge. I la subdivisió, que ja me la vaig a votar. Que le, si, subdividim, si subdividim, me la vaig a votar i vos l'explique. <laughs> si la subdividim, partim la corba en dos trossos, el polígon de control està contingut en el polígon que vaig obtenir en l'algoritme de Castelló. Vamos, Que la puc partir en facilitat, ¿vale? en això és suficient. Aplicacions, aplicacions i àmbits on sorgissen problemes que nosaltres podríem voler solventar utilitzant les corbes. Estos són els que tenen els problemes i nosaltres els intentem solucionar. En àmbits com per exemple la tipografia s'utilitzen les corbes de Bessier, ja de fet la informació que li arriba a la impressora per a que pinte una lletra o una forma, li arriba d'esta manera. Això és el que el post de la corba. I això són els punts de control, no és res més. Mireu, 0, 0, tal, tal, són els punts de control d'aquest trosset de corba. Això li arriba a la impressora d'aquesta manera, la informació condensada, i ja, ella la pinta. Això és la, el resultat d'aquest codi. Bé, això ho tenim doncs, a les diferents lletres. Imagineu-vos, una lletra, una lletra que vosaltres teniu en el Word i sabeu que té l'ordinador les fonts és. però no les té totes almacenaes d'una manera i després totes en cursiva, per exemple. No. Cursiva què fem? Doncs pues canviem un punt, la corba que allà. O que allà, no sé. Eh? Si no ho té almacenat. Altra aplicació, doncs els edificis, no? El disseny d'edificis, de vaixells, simplement parlant del disseny, que després veurem que se pot utilitzar, al final ho veurem, se pot utilitzar este llenguatge no només en objectius de disseny. Val? Val. Després de les corbes, les superfícies. Les superfícies de Bessier doncs són una generalització del que hem vist abans, que canvia, en lloc de tindre un polígon de control, és doncs una xarxa una xarxa de control, com hi veu. I passa el mateix. Definició anàloga. Definició és, ara veiem la de Bessier. En lloc de multiplicar per un polinomi de Versteen, multiplique per, per dos polinomis de Versteen. Polinomi en U, polinomi en V. I multiplique per cada un dels punts que està en la xarxa. La mateixa definició doncs me donarà superfícies. Com abans, són superfícies polinòmiques la variança fil la mantenim, jo trasllade només la xarxa i obting la superfície allà. L'embolcai convex igual i les corbes frontereres resulten ser també corbes de Bessier i són les corbes que van associades als punts que estan en la frontera, en la frontera de la xarxa. Els de la punta de la xarxa són els que me donen com és el borde, que això ens pot interessar per a tres problemes de borde. Ah, i això. Pues no se veu. Bé, un exemple de superfícies rectangulars i també n'hi ha triangulars. N'hi ha dues maneres de fer-ho que s'utilitzen, les rectangulars i les triangulars. Anem a veure ara alguns exemples d'aplicacions de, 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 de les superfícies que acabem de veure. No? Primer que res, comentàveu eh, aquesta, que és la més fàcil, el paraboloide hiperbòlic, que és quatre segments, segments, val? recte sí recte sí, recte per ací. Això és una superfície arreglada, que es pot utilitzar per a construir. Val? Ja s'ha utilitzat de sempre, no? Per què? Perquè es pot fer en rectes. Així tenim un exemple. Un altre exemple d'altra superfície de Béziers. una forma com esta, no? Està unida. Són diversos trossos i estan units. Això és una forma que s'utilitza en la construcció. Així tenim diversos exemples del mateix. Així teniu un altre exemple, que igual vos sona. La torre Això és una superfície de vestir i se sostre. No és difícil de fer. Per què? Perquè simplement és un segment de dos costats i en un costat una paràbola. Tenim tres punts de control, això és grau 2. Tres punts, grau 2. I només en un, dos, tres, quatre, cinc, sis punts de control es pot construir una superfície com aquesta. Fàcil, fàcil. I per a construir també, perquè és una superfície de més reglada, que es pot fer en rectes, com ahir, bé? Molt bé alguns exemples. I després també es poden construir eh, utilitzant les superfícies de Bézier a tres superfícies que no siguen tan fàcils com aquella. No? Quan l'objectiu és realment el disseny, modificant aquestes superfícies que són aixina planes, simplement modificant alguns punts de control, obtenim formes com aquestes d'ací, com les que utilitza Gary en el seu disseny. Val? ahí teniu uns quants exemples. I anem ara un poc als problemes. El que dia abans, Vicent, eh, el problema de Plato, el problema de Plato era donar una, una frontera, buscar quina era la superfície que tinguera l'àrea mínima en aquesta frontera fixada i que ho complissin les, les pel·lícules de sabó. Nos bé, traduïm aquest problema, però a aquest àmbit buscaríem en lloc de la superfície que tinga mínima àrea donada a una frontera, la que tinga mínima àrea, però no entre totes les superfícies que tenen aquesta frontera, sinó només entre les polinòmiques, és a dir, entre les de Bessier. Traduïm el llenguatge a aquest llenguatge el mateix problema. Això li diem el problema de Plató-Bessier. Com està la cosa? Doncs pues més fàcil. Per què? perquè fixar una frontera és fixar simplement un conjunt de punts de control, que són els que controlen la frontera. I aleshores, ahir me faltaran uns poquets punts a l'interior. Se tratarà d'averiguar com tinc que col·locar i punts de control per a que l'àrea associada siga la menor possible, en este cas. Això és un problema, se poden traduir molts dels problemes generals que vosaltres encara no coneixeu, però ja ho veureu. No? que problemes de funcionals, d'equacions en derivades parcials, tot es pot anar traduint ahir. Aleshores, obtindríem una superfície com aquesta. Aquesta és la superfície polinòmica que té mínima àrea entre totes les polinòmiques que tenen aquesta frontera. Compte que la, la frontera serà polinòmica, si sempre eh? només parlem de fronteres polinòmiques. Un exemple d'una superfície minimal, que són les que complís en esta qüestió. Considerem ahí dos cilindres que s'intersecten a La frontera seria una cosa Isina. O són això? Què és això? Si és qüestió de minimitzar, en el producte, sempre que n'hi hagi que minimitzar, és important. Per exemple, ahí, per a gastar el mínim material possible. Això, com, com us comentava, pues, per, per a... obtenir aproximacions per aproximacions de superfícies que tinguin mínima àrea. El que fem és minimitzar funcionals, altres funcionals, que coincidissin en el funcional de l'àrea en certes condicions, com ara el funcional de Dirichlet. Minimitzant el funcional de Dirichlet, el que trobem són aproximacions de les que tenen mínima àrea. Aleshores, si aquest problema pot ser difícil si considerem totes les funcions. El que passa és que quan, ho considerem, quan considerem només les polinòmiques i en funció dels punts de control, això se tradueix simplement en un sistema lineal d'equacions. Això és l'avantatge. Se tradueix en un sistema lineal d'equacions i això ja n'hi ha moltes tècniques algebraiques per anar resolent. A tres funcionals que ens interessen, el que vos dia, que no és només el disseny, només és que no és l'únic que siga fàcil per a dissenyar i intuïtiu, sinó que eh, podem estudiar funcionals que interessen a l'hora de construir coses, com per exemple este que anomenen el Bending Energy, que és el que regula quin, com se, en quina manera se doblega i aguanta la pressió una planxa, una planxa que podríem considerar, per exemple, d'un submarí, d'un vaixell, que està som més a una pressió. Val? I s'ho regula este funcional, trobar el seu mínim. O estudiem també equacions en derivades parcials, que això s'anomenen EDP, superfícies, impedir ser físics. Estu, Hem estudiat les harmòniques, les superfícies biharmòniques o les superfícies que me donen la deflexió. La deflexió, molt relacionada amb el, el funcional anterior, la deflexió és, és la deformació que s'omplís un una placa que sot sotmesa a una pressió constant. En un sentit, va regulada per aquesta equació. Les solucions d'aquesta equació eh, me donen quina és la forma que té la planxa deformada per que vos feu una idea. I això és tot. Eh, un altre camp d'aplicació que no toquem nosaltres, però que és àmpliament extens, és l'animació i els videojocs, el que s'utilitzen les corbes i les superfícies de vecins. Això és tot.